Dani. Mira, está grabando. Mira, Liola. Dina. Mira, Liola. Ya. Que hi has d'agafar, a tots. Sí. Ai, que no n'edis, i pobreta. Ara pensava ella va nedar-hi. Com a la piscina. Com a la piscina nedant. Margui, com tu vulguis. Sí. Aquí mirant. Sí. Aquí mirant. Jo sí, nedo, nedo. Ai, que nedant. Escolta, vols que ens enfongem d'aquella manera? Sí, ja, mira, ja. Grava això, grava, mira, eh? No, no, la iaia vine. No, la iaia no vindrà. La iaia està bé on està, em sembla. Doncs sí. Ens n'anem cap a ella i ens anem com... Vale, doncs aprèn de la teva nena que vol vindre amb la seva iaia. Iaia, la iaia. Ai, la seva iaia, la meva nina. Ja aniré, com us enfongem? A veure, carinyo, a veure, vida, una. Escolta, com has de sortir de l'aire? Una cop així, dos? Una. Com li ensenyes? Tres. Com de? Ai, ui, ui, ui. Que carinyo. Moca, moca. Moca, moca. Que surt... Clàudia, que surten bombolles. El Dani i la Eva, mira qui ve per allà, Clàudia. El Dani i la Eva. No. Marineta. És igual. Ai, jo dic el faig. Ai, carinyo. Ole. Iaia. Iaia, saps nedar així? Sí. A perra. No te'n pots nedar així. Així no, iaia. Així no. Pues agafa aire i busseja. Així. Com tothom. No, així no, Clàudia. A ver, la niña de la burbuja. Oh, qué bonito. Después sabe tú pasarás a tener escolta quan arribis a tener la gema, dirà, ja, ja, ja. Ai, que animal, los dos. Vaya animal. No, jo m'he perdut. Hola, carinyo. Està calent. Mira, ja, ja, mira, mira, que dins de l'aigua, eh? A Vicenç, que tu també sortiràs a la foto, home. També? També. Estic molt lleig. Bueno, doncs, pues, si de casa apunto a una altra banda, val? Sí. 3 hores i pico, s'arriba a l'aeroport. A les 7 del matí, o així. A les 7? A les 7 de la tarda. El diumenge...
El divendres encara estarà més lleig, Enric. A Barcelona. Una sessenta... Una mare una sessenta... Els divendres. Una sessentava part. Sí, sí. Tu me truques i me dius, ja estem aquí i ja està. Perquè jo estaré tranquil·leta i estàs més bé allà. Eh? Vale, carinyo? Me dormiré aquí dins de l'aigua. Te dormiràs a dintre de l'aigua? Tu no. Digue-li a la iaia el que va ser l'altre dia a la piscina de casa. Que va ser un pet. I es mira i veu la bombolla per darrere. Que puja. Que xina. Vaya, la... Diu que no m'ha espantat tiburones. La burbuja de la tora. Jo li explico a la tieta i diu, mira, no te creguis que té delito, eh? Així que bombolles i tot, eh? Vaya. Vaya tela. El espantatiburones. Sí. És el teu papa? Sí. I el teu papa què és meu? No. Com que no? Què és meu, el teu papa? Escolta, què és? Què és? Jo no t'he dit un pètal, eh? Ara, ara. Escolta, Marina, la cuca guapa no era jo? No, és la nena. Ah. Ara ja queda en el segon terme. Diu, ai, la meva cuca. Ho va ser d'una temporada. Ara ja... Més quan... aviat curta. Sí, quan van néixer els meus fills, llavors eren els fills. Ara nascú la nena i ara és la nena. Vull dir que... Però jo parlava de la cuca, tonta. És tot passant, igual que la cuca, de tant res. Sí, aneu passant un darrere. La Fàbia és la primera de tothom. La cuca ha anat guanyant posició. Sí. Ha vist quin nanet més petit, eh? Com se banya, també. Així. Un puño. Ja. Ai, que tragaràs aigua. Oh, que més està aquí, Clàudia. Què estàs fent, nena? Margarita! Jo no crec, que hagi sigut la nena. Bueno. Sí, ha sigut jo. Sí, ja diu que ha sigut jo. No, no ha sigut tu, reina. Va passant i coses d'allò... Ah, bueno, jo he tocat gran. Ha passat ella, he tocat aquí. No, ara no. Jo com que no m'ha donat molta calor. Sí, no, sempre. Sí, Marina,
si ja n'he pres el sol, no tinc un. Ah. Sí, això que acostumo a veure. Voleu buscar vosaltres? Sí, no, ja va demanar-ho. Ja està. Aquí. Aquesta sabateta, que bona. Una sabateta, la colorosa. No. Mira, posa-li aquí. Mira, està preocupada perquè no sap què fer. Pues això, lo que moltes coses, però coses que facin, a mi no em faci gaire. Que facin festa, però si no fan festa tenen que ser coses simples. Una amanida. Fa una amanida així, Vicenç. Per l'Oriol en català. Fa una amanida així, per tots. I marca això, no? Treu-la, això. Si ara vigila, que no cau per dalt. En castellà. Que privava ja d'entrar aigua. No podia posar els dolents? Jo m'he tirat vinagre ja. No tinc idea. Té, marca. Després ho tapes, tapa-ho bé, que està obert, eh?